Amb la mateixa massa d'aquesta coca de iogurt podem obtenir diferents resultats. Necessitem ous, iogurt, oli, sucre, farina, impulsor, llimona i, opcionalment, cacau, nous, panses. Posem en un bol els 3 ous i 2 mides del iogurt de sucre. Ho batem fins que blanquegi. Incorporem la pell de la llimona, la sal, el iogurt i l'oli i continuem batent fins que estigui ben integrat. Preparem les 3 mesures de farina amb l'impulsor. Incorporem la farina tamisada al bol en 3 o 4 vegades i ho anem barrejant bé. Preparem un motlle amb mantega o paper de forn i l'omplim. També ho podem fer amb motlles individuals tipus magdalena. També podem afegir una cullerada de cacau en pols a una part de la massa i així podem fer les magdalenes a 2 colors. O podem posar-hi panses, pinyons, anous, sucre, etc. Ho fem coure al forn preescalfat a 180 graus, uns 40 minuts per la coca gran o uns 20 minuts per les magdalenes. Comprovarem que estigui cuit punxant amb un escuradents i ho deixarem refredar en una reixeta. És una recepta molt senzilla que sempre surt bé.